Sobre videojocs us volia parlar dels cascos de realitat virtual dels VR2 de Sony. Bé, la realitat virtual està en un punt molt candent, molt interessant. Meta, el que abans dèiem Facebook, ha invertit milers de milions. La veritat és que amb uns resultats molt pobres, però la direcció d'invertir en realitat virtual trobo que és molt encertada. Jo he pogut jugar a jocs de realitat virtual i provar experiències i és realment increïble, molt xulo, molt divertit i trobo que això serà. Crec que els jocs aniran cap aquí, perquè l'experiència que tens quan jugues amb els cascos de realitat virtual és totalment immersiva i és molt divertida. M'he jugat a un joc on m'atacaven aliens i tenia un escut i una espasa, cada un amb un dels comandaments, i és realment divertit. Realment divertit. PlayStation presentarà els VR2 a principis de l'any que ve, en principi. Jo ja ho sabia això fa temps perquè tinc molt bons contactes en el món dels videojocs i a les botigues de videojocs. I sembla ser que els cascos de realitat virtual de VR2 no seran compatibles amb els jocs de la versió anterior de VR. I aquests VR2 prometen molt perquè, a més, sembla ser que et permetran fer streaming, emetre, si per la gent que juga a videojocs, emetre veient-te tu mateix a l'hora que emets també el que estàs veient, no? Així que la gent podrà veure com et mous, la teva cara, i a l'hora que veuen el videojoc. Per exemple, a Twitch això és molt típic. Sí, i una de les característiques d'aquests sistemes de realitat virtual és que tens un comandament que va a les mans, llavors tu et pots veure les mans i tens uns cascos que et cobreixen completament els ulls i llavors tu realment veus com si ho estiguessis veient en persona. I quan mous el cap també es mou tot el que veus a la pantalla. Així que realment la sensació és molt immersiva i molt entretingut. Jo us recomano que ho proveu provar perquè és molt divertit. Hi ha jocs de terror també que fan bastant terror. No tothom. Vaig conèixer una noia que no tenia gens de por d'uns zombis que l'atacaven. Li feia gràcia i tot. Però realment ho trobo molt divertit. A vegades ens podem marejar una mica amb l'experiència. Això es pot ajustar. Es poden ajustar les tasses de refresc, com d'ample veiem la imatge. Bé, és tot un petit món, però és molt divertit.